Dissabte 28 de gener, el Club de Gel Puigcerdà i el Futbol Club Barcelona han jugat al Poliesportiu Ceretà el seu partit de Lliga, potser el partit més important de la temporada. Aquest duel per la segona plaça era vital per tots dos equips de cara a la classificació pels play-offs. Vam començar amb la Lliga amb bastants problemes, anàvem quarts, a punt d'entrar al play-off, però bueno, des de Nadal fins aquí sabíem que teníem recuperació de jugadors lesionats i avui s'ha demostrat, no? Ens jugàvem cada segons pràcticament, sabíem que si guanyàvem avui quedem segons de la fase regular, que era l'objectiu des del principi de temporada, intentar quedar el màxim a dalt possible. S'ha aconseguit, pràcticament ja ho tenim al nostre abast. Després d'un gran partit del Puigcerdà, el resultat de 8-0 és la millor mostra del succeït a la pista. El partit va acabar sent un atac continu del Puigcerdà i el Barça es va haver de limitar a provar alguna contra. I res, supercontents perquè s'ha vist un joc, ha jugat tothom, s'ha donat minuts a gent que normalment no la té, com el segon porter, gent que està treballant durant tota la setmana dur i avui s'ha pogut lluir d'aquests minuts. El partit era d'alt voltatge i els àrbitres van haver de treballar dur. El públic va empènyer el seu equip fins a aquesta contundent victòria. I res, molt contents. Aquesta setmana ens visita el líder aquí a casa i volem ser el primer equip que aconsegueixi derrotar-los en aquesta temporada, que de moment només ha sigut el Vitòria, que ha pogut esgarrapar-los un punt, i nosaltres seguir mantenint aquesta línia ascendent i aprofitar aquests dos partits que queden de fase regular, sobretot brindar al públic la setmana que ve a veure si podia ser una victòria contra el líder.